Aquest any celebrem la 10a edició. 10 anys organitzant d'un acte organitzat amb molt de carinyo i treball per part de l'Ajuntament i dels verdaders protagonistes d'aquesta nit, els comerços del nostre poble. Ens acompanya esta nit l'alcaldessa de Paterna, doña Elena Martínez. Per favor, m'acompanyes a l'escenari. Ah, i també tenim a la directora general de Comerç, doña Sílvia Ordiñaga. Y bueno, y toda Paterna. De verdad que para mí es un honor y un placer poder compartir hoy aquí desde la Generalitat, aportar nuestro granito de arena a que se sigan desarrollando actuaciones como esta de la pasarela tan importantes para la economía local. Yo muy brevemente creo que todos tenemos que felicitar a los empresarios y empresarias, a los comerciantes que hoy nos van aquí a ofrecer sus productos, sus servicios y además lo van a hacer, creo, de una manera muy divertida como todos los años. Y luego hacer una pequeña reflexión a todos nosotros como ciudadanos y ciudadanas y sobre todo los que vivís aquí en Paterna, que reflexionemos que al final tenemos la ciudad que queremos, que nos merecemos y que nos ganamos día a día. Si todos vosotros cuando vayáis a efectuar vuestras compras miráis, comprobáis, valoráis lo que tenéis aquí cerquita, y compráis en ellos, ellos seguirán adelante y funcionará todo muy bien. Al final eso es un consumo solidario, es un consumo sostenible, es un consumo racional y en definitiva es un consumo responsable que es el que todos queremos hacer. Yo por mi parte de verdad daros la enhorabuena al Ayuntamiento, dar la enhorabuena a todas las asociaciones de comerciantes que participan en esta actuación y a los empresarios que se lo luchan, que lo curan y que lo trabajan para todos ciudadanos y ciudadanas. Enhorabuena, felicidades y muchísimo éxito. Directora General de Comerç, amiga Sílvia, regidora de Comerç, Maria, companys de corporació, veïns i veïnes, molt bona nit a tots. En un dia molt especial per a aquest comerç, per al comerç de Paterna, i gràcies a tots per donar el suport que li correspon a tots els comerços. Jo m'agradaria ressaltar l'esforç que han fet en aquest acte tant Multipaterna com el PUC, com l'Associació de Jovens del Mercat Municipal. La veritat és que l'heu ficat esforç, l'heu ficat sacrifici i l'heu ficat moltíssima il·lusió, perquè hem arribat a la seva 10a edició. Avui complim 10 anys. 10 anys fent la passarel·la i 10 anys portant tots els comerços així per a que vosaltres disfruteu. Tan sols agrair-los a tots els models que esta nit són models però a banda ballarins, cada vegada us ho fiquen un poquet més difícil, però bueno, així tot el món donant la nota i estant al peu del canó. Així que dir-vos que tingueu, com dia la nostra directora general, que en el carrer, en qualsevol raconer, teniu els comerços, teniu el tracte de persona a persona, que és el més important per a tots. Gràcies una vegada més per vindre i per donar-li suport a tots. Moltes felicitats a tots els comerços que estan units en aquestes associacions tan importants i no me puc despedir sense dir-vos que soni la música i comença l'espectacle. Disfruteu-ho tots! ¿Quién ha bailado Barry White bajo la luz de la luna? ¿Quién no se ha enamorado con Ava o Lolita? Vero,
A partir de este momento tenéis que despertar todos vuestros sentidos, porque esta noche todo puede ocurrir. Es sábado noche. Fiesta. Es una noche mágica llena de estrellas. Nuestros comercios, que junto con la música disco de todos los tiempos nos van a hacer más estupenda. Comienza nuestra pasarela. ¡Disfrutad!